Íñigo Errejón, qui fins este moment era el portaveu de Sumar en el Congrés, ha anunciat este dijous que deixa la política i renuncia al seu escó en la cambra baixa per desgast físic i emocional. El polític, cofundador de Podemos, ha emès un comunicat en les seues xarxes socials en el que afirma que en estos 10 anys en política li han suposat arribar al seu límit entre personatge i persona. Bona vesprada. Una decisió que el propi Errejón diu haver estat maurant en els últims mesos. Acaba així una etapa important en la vida professional del polític que, a més, diu que continuarà militant en el seu partit. Una informació de la qual parlarem tots just després de conèixer en titulars la resta de l'actualitat d'este dijous 24 d'octubre. El ministre de l'Interior, Fernando Grande-Marlaska, compareix en la comissió d'investigació en el Senat a proposta del Partit Popular pel cas Coldo. Nova sessió de control a les Corts Valencianes amb la corrupció com a teló de fons. L'intercanvi d'acusacions entre els partits ha estat la tònica en un debat en el qual els síndics han estat cridats a l'ordre en diverses ocasions. Tornarem a visitar la València Digital Summit 2024. El nostre company Manu Seguin ens ha elaborat un interessant reportatge en el que coneixerem un poc més d'aquest esdeveniment de la mà d'alguns dels seus protagonistes. L'alcalde d'Ontinyent i president d'Ens Unix, Jorge Rodríguez, ha comunicat este dissabte que presentarà la seva candidatura per liderar la Unió Municipalista en la Comunitat Valenciana. En els esports, destaquem la presència de 1.000 pilots de 86 seleccions nacionals que es reuneixen a València per competir en els FIA Motor Sport Games i ja estan a ple rendiment. El president Mazón ha remarcat l'afició valenciana pel motor i subratlla la capacitat de la comunitat per organitzar esdeveniments esportius. I en l'oratge, cap de setmana amb ruixats dèbils i baixada sensible dels termòmetres. La Dana podria complicar, i molt, l'inici de la setmana que ve. Els ho contem, com sempre, cap al final de l'informatiu. Això és Notícies Comunitat Valenciana, són les 8. Comencem. Comencem. En el migdia d'este dijous ens hem assabentat per un comunicat emès en xarxes socials que el fins ara portaveu de Sumar, Íñigo Errejón, ha presentat la seva dimissió i abandona tant la política com el seu escó en el Congrés dels Diputats. Ho fa, ha dit, per desgast físic i emocional. Sumar ha acceptat la seva dimissió i ha obert una investigació sobre les acusacions en xarxes socials contra Íñigo Errejón pel seu presumpte comportament inadequat amb dones. El Partit Socialista, per la seva banda, mostra preocupació després de la dimissió del polític de Sumar i assegura estar sempre amb les víctimes de la violència masclista. Alda Recas, infermera de professió i activista en la Marea Blanca, ocuparà l'escó que ocupava Íñigo Errejón. Més coses. Avui ha comparegut el ministre de l'Interior, Fernando Grande-Marlaska, en la comissió d'investigació del Senat pel cas de la trama Coldo. Marlaska assegura que mai va sospitar que Ábalos haguera estat immers en un negoci obscur. Señoría, nunca tuve la sospecha de que pudiera estar en ningún negocio turbio y si puede doler a alguien la imputación o la petición de imputación hacia el Supremo de una persona con la que compartí, es cierto, gobierno, pues nos duele más a los que compartimos gobierno. Pero vuelvo a decir que dejemos que se desarrolle el procedimiento judicial por los cauces que proceden. A mí no me consta que hubiera ningún conocimiento al respecto y, en segundo lugar, creo que el presidente del Gobierno, a quien corresponde y quien es competente para la conformación de los distintos gabinetes,
es el que ya ha dado la respuesta en ese sentido y creo que en el día de ayer fue muy expresivo al respecto. Avui ha tingut lloc una nova sessió de control al govern presidit per Carlos Mazón a les Corts Valencianes. Una jornada tensa marcada pels escàndols de corrupció correguts durant la primera legislatura del Partit Popular en la Comunitat Valenciana, a finals dels anys 90, sobre les ITVs i en les quals els membres de l'oposició han volgut relacionar Mazón. Una tensa jornada que ens ha deixat moments com estos. Presidente, permítame que una vez... Presidente, un segundo. Señorías, es imposible escuchar y seguir una intervención con los gritos, los murmullos y toda la algarada que hay en el hemiciclo. Yo les pido, por favor, por respeto al resto de diputados, por respeto al público que nos está viendo, que seamos capaces de escuchar en silencio las intervenciones, porque luego cada grupo tiene la oportunidad de hacer sus réplicas cuando toca. Así es que, por favor, vamos a escuchar y vamos a terminar de escuchar la respuesta del presidente. Els membres dels grups Socialista i Compromís han dirigit una sèrie d'acusacions al president del Consell respecte, com dèiem, al cas de corrupció per les ITVs valencianes. Als retrets dels populars, el portaveu socialista, José Muñoz, n'ha justificat la pertinència. La resposta li ha vingut de la mà de la portaveu popular, Ruth Merino. Lo que estamos intentando dilucidar aquí es algo tan básico como si nuestro presidente de la Generalitat tuvo algún tipo de responsabilidad en épocas anteriores en un caso de corrupción. Por tanto, podremos hablar de sanidad y de demás cuestiones, pero primero tenemos que determinar la honorabilidad del presidente de la Generalitat como base de la democracia. Lo primero. Y lo segundo, no vale la mentira como elemento político. Mire, la resolución por la que se crea la dirección general que usted ostentaba en el momento del pelotazo, por tanto en el año 2004, que es cuando recibió el señor Zaplana las comisiones, dice lo siguiente: usted era el director general y tenía estas competencias, que era la realización de actuaciones relativas a la autorización, seguimiento y control de las inspecciones técnicas de vehículos. ¿Se acuerda usted de este joven Carlos Mazón que decía las ITV funcionan con agilidad? ¿Usted firmó algún papel? ¿Autorizó la concesión? ¿Autorizó el pelotazo? Conteste, señor Mazón. Señor Muñoz, si sigue insistiendo, yo, de verdad, con todo el cariño, si quiero utilizar el tiempo de sus intervenciones para hablar de cosas que pasaron hace 50 años, de cosas que pasaron hace 20, escúcheme, les auguro Señorías. Mucho tiempo en la oposición. A los valencianos no les interesa todo esto. Sigan así y nosotros seguiremos gobernando. Un altre dels temes amb controvèrsia està la central nuclear de Cofrents. El síndic de Compromís, Juan Bordera, ha assenyalat els perjudicis que podria causar la central si aquesta continua en funcionament. Per la seva banda, José María Llanos, de Vox, ha indicat que la iniciativa per mantenir-la oberta la va presentar el seu partit mig any abans que Mazón, qui ha també defès davant del govern espanyol a qui anima a no deixar-se emportar per qüestions ideològiques en el seu tancament. Señor Mazón, usted se declaró, hablando sobre la nuclear, independentista energético. ¿Con qué uranio, señor Mazón? Porque el que se produce aquí no será, ¿no? Le hemos hecho entrega a la prensa, y se la voy a entregar a usted también, dos simples gráficas. En la primera, de la Agencia Internacional de la Energía, avisaban hace una década. ¿Saben qué año se va a tener más demanda de uranio que producción disponible? 2025. En la segunda, se puede ver que la energía nuclear no llega ni a representar el 5% de la energía que se consume primariamente en el mundo. Un mundo que ya no sabemos ni cómo decirles que tiene límites. Ustedes son un peligro y lo peor es que probablemente ni lo sepan. Y me voy a dejar las consecuencias económicas y medioambientales de la gestión de los residuos nucleares o los riesgos de mantener una central vieja en funcionamiento, porque sabemos que en el fondo las consecuencias medioambientales le importan un pimiento. ¿Y sabe cómo lo sabemos? Porque con el bochorno que acaban de provocar y que acabamos de ver todos con la quema de la paja del arroz, han sido capaces de provocar que pueblos y ciudades enteras, incluso lejanas a los focos como Cullera, respiren unas cantidades de humo tóxico que ningún niño ni ninguna persona debería de poder respirar. El Consejo de los Mejores. ¿Sabe de qué son independentistas de usted? Del conocimiento científico. Mire, señor Mazón, hace una semana pedía una conjura de todos para apoyar la prórroga de la vida útil de la central nuclear de Cofrentes y su grupo parlamentario. El 17 de octubre presentó una PNL solicitando al Gobierno de España eso exactamente,
la prolongación de la vida útil de la central más allá de 2030. Vox, medio año antes, el 30 de abril, presentamos una PNL en la que pedíamos exactamente eso para Cofrentes. Así que vamos a defender con todos los medios a nuestro alcance que se prolongue, con todos los medios a nuestro alcance que se prolongue la vida de Cofrentes. Le estamos reclamando al Gobierno central que en materia de energía nuclear no se deje cegar por prejuicios ideológicos ni por chantajes. Y mentre continuen les acampades a les portes de l'Ajuntament de València, el síndic de Vox, Joaquín Alés, ha retret al Partit Popular sobre que les ajudes al lloguer apleguen a més estrangers que a valencians. La consellera Susana Camarero ha contestat que les ajudes apliquen a joves sense color ni procedència. Señor Mazón, hablemos ahora de desasistencia a los valencianos. Tengo aquí el listado publicado por su Gobierno el verano pasado de receptores de ayuda pública al alquiler. Tras rechazar 14.700 solicitudes, han beneficiado un total de 4.108 personas, entre los cuales se observa una mayoría de beneficiarios no nacidos en España. Teniendo en cuenta que la población inmigrante representa a la Comunidad Valenciana en torno al 17% de la población valenciana, es decir, no son mayoría, teniendo en cuenta, además, que los jóvenes valencianos destinan alrededor del 80% de su salario para poder emanciparse, es decir, es casi una misión imposible, pregunto, ¿no consideran ustedes que existe un desequilibrio entre el resultado de sus ayudas al alquiler en perjuicio de los jóvenes valencianos? Y pregunto, ¿siguen rechazando, como han rechazado en el pasado, el principio de prioridad nacional reivindicado por Vox? Por fin hablamos esta mañana de un tema que hoy está de verdad en primera línea de actualidad. Y es que el problema de la vivienda es un problema real para las familias valencianas, sobre todo esas familias que terminan siendo vulnerables por el problema de la vivienda. Es un problema real, como usted ha dicho, para los jóvenes valencianos que tienen un serio problema para emanciparse, porque ha crecido el precio de la vivienda, del alquiler, un 90% por culpa de un gobierno de la izquierda que no hizo nada. Nosotros hemos dado una ayuda al 92% de las personas jóvenes que nos lo han pedido, de toda clase y condición, personas jóvenes que nos lo han solicitado. Y ahí vamos a seguir creciendo la oferta con un plan Vive que va a permitir oferta en el mercado. Més coses. La Diputació de València garanteix els servicis socials d'atenció primària als municipis de menys de 15.000 habitants fins que entregui en vigor el nou conveni que ultima la Generalitat i que s'espera per a l'any vinent. Així ho ha assegurat este dijous la diputada de Benestar Social, Imma González, qui destaca la importància dels contractes amb ajuntaments i mancomunitats per tal de cobrir els seus servicis bàsics. La Diputació de València vol donar un sentit de tranquil·litat i continuïtat al contracte programa. Evidentment, la Diputació va a garantir els servicis socials bàsics als municipis de menys de 15.000 habitants fins que se posi en marxa el nou conveni en el que està treballant la Generalitat Valenciana. Els serveis jurídics de la Diputació estan treballant en unes addendes que donen continuïtat al contracte, perquè, com tots sabem, que acaba el 31 de desembre d'aquest any, per a donar-li aquesta continuïtat i per a que se prolongui en el temps fins que comenci el nou conveni. I, per últim, dir que la Diputació de València garanteix 26 milions d'euros a l'any per a donar aquest servici tècnic als pobles, per a poder desenvolupar el servici d'atenció domiciliària i la cuina que cuida, per exemple, però també garantir els llocs de treball de psicòlegs, de treballadors socials o d'agents d'igualtat. Canviem de tema i ens anem ara a fer una nova visita a la València Digital Summit que ha comptat amb la presència de la consellera d'Hisenda, Ruth Merino. El següent reportatge ens ve de la mà del nostre company Manu Seguin. Este Digital Summit, como no podía ser de otra manera, representación institucional por parte de la Generalitat Valenciana. Ruth Merino, consellera de Hacienda. Consellera, hoy un momento para celebrar que los valencianos somos emprendedores. Pues sí, he salido del
lo que me absorbe estos días, que son los presupuestos, para venir y darme una vuelta por el Valencia Digital Summit este año. Me parece espectacular el crecimiento que está teniendo este evento, los asistentes, las empresas que están aquí, el talento que se concentra, el apoyo de tantos inversores. Yo creo que este evento no puede hacer más que crecer y expandirse cada año con todo lo que traerá eso de bueno para la ciudad de Valencia y para la comunidad valenciana. Y teníamos que estar apoyándolo, claro que sí. Consejera, la comunidad valenciana es emprendedora y eso lo tenemos claro, y desde ese paradigma también se establecen las políticas del Consejo. Así es, yo creo que no puede dudar nadie que la comunidad valenciana, los ciudadanos de esa comunidad son creativos, tienen muchísima resiliencia, son capaces de adaptarse a las adversidades y a los cambios, y a, bueno, a las coyunturas, y siempre están ahí, no pierden la esperanza y tiran para adelante con los proyectos. Y a eso le acompaña una comunidad que tiene todo el potencial para ser un centro, un hub, un polo de atracción de todo lo que es la industria tecnológicamente más avanzada, de la innovación, de la digitalización y todos los procedimientos y los proyectos más innovadores. Y la Generalitat Valenciana y mi consellería, pero todo el consell, estamos totalmente volcados con cualquiera que quiera venir a esta comunidad a emprender, a instalarse, a invertir y al final a generar empleo de calidad, que es lo que puede aportar eventos como este. El empleo al final es lo último de todo, es el último fin para que haya una mayor cohesión social, y siempre vamos a estar ahí apoyando, no solamente de palabras, sino también con hechos, como toda la ayuda de las líneas que ofrece el Instituto Valenciano de Finanzas y otras líneas también por parte de la Consejería de Innovación, que estén al lado de estas empresas que quieren emprender y quieren crecer. Pues eso es lo que estamos por delante. Antes de despedirnos, muy brevemente, porque sabemos que la agenda se complica, mucha inteligencia artificial. Hablamos aquí de mirar al futuro. Desde la Generalitat también se pone en marcha esta inteligencia artificial para mejorar en todo aquello que se puede. Hablamos de medio ambiente, hablamos de turismo, hablamos de mejorar en general con inteligencia artificial. Totalmente. No nos podemos quedar y no coger ese tren de la digitalización y los avances tecnológicos. La administración tampoco. Puede parecer que la administración está atrapada en el pasado, pero hacemos todos los esfuerzos por adaptarnos a las nuevas tecnologías, porque sabemos que eso va a redundar en una mayor eficiencia en los procedimientos, en una mayor agilización y al final en un mejor servicio público a las personas y a las empresas. Continuamos con más invitados en este Valencia Digital Summit. Estamos ahora con Nacho, es el CEO de Startup Valencia. Nacho, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, Valencia Digital Summit, un año más, un éxito, una organización complicada poner todo esto en marcha, ¿no? Sí, la verdad es que es muy complicado porque confluyen muchísimos factores, muchísimos tipos de empresas y de personas distintas. Tenemos por un lado inversores, por otro lado grandes corporaciones y por supuesto emprendedores, ¿no? Y todo esto juntarlo con la administración pública y un espacio como la Ciudad de las Artes y las Ciencias de Valencia es complejo, pero vale la pena cuando ves los resultados. ¿Cuántas startups hay ahora mismo durante estos días en este Digital Summit? Por aquí van a pasar más de 2.500 startups deseosas de conocer a su inversor, a su próximo fichaje en el equipo, a una corporación a la que venderle cualquier producto o servicio. Y bueno, al final esto es un evento en el que suceden diferentes tipos de conexiones de éxito orientado siempre a negocio. Conexiones de éxito, aquí hablamos de ideas, pero hablamos de transformar esas ideas en realidad, en traerlas a la tierra. Esto es a lo mejor lo más complicado, porque ideas puede haber muchas, pero volverlas tangibles, de alguna manera, es lo complicado. Ese es el reto. Las ideas de por sí no dan dinero, no dan negocio, nadie puede vivir de una idea. La idea la tienes que vender, la tienes que desarrollar. Entonces, bueno, los emprendedores lo que hacemos es, a partir de una idea efectivamente basada en innovación y en tecnología, o sea, tiene que ser algo que de verdad sea una disrupción potente, pues buscamos los inversores, buscamos los clientes y desarrollamos a nivel tecnológico estas ideas para que se conviertan efectivamente en empresas prósperas y escalables. Miramos al futuro, hablamos sobre todo de inteligencia artificial. Vemos que está muy presente durante estos días en este encuentro. Es sin duda la estrella, ¿no?, de todo lo que nos estamos encontrando con las distintas ideas e inversores. Sí, efectivamente. Nosotros al final participamos de un circuito de eventos tecnológicos internacionales que suceden en Ámsterdam, en Berlín, en París, en Lisboa, en Barcelona, en diferentes países del mundo. Y efectivamente, en los últimos tiempos, la inteligencia artificial es la estrella y yo creo que ha venido para quedarse, y prácticamente todas las startups, todas las innovaciones tecnológicas tienen muy en cuenta la inteligencia artificial para el desarrollo de sus modelos de negocio.
Pues ahí está, inteligencia artificial presente, muchas actividades además paralelas, grandes ponentes, grandes voces, muy autorizadas, sin duda probablemente el cartel más llamativo de los que hemos vivido hasta el momento. Sí, para nosotros la clave del evento está siendo la internacionalización. Hemos crecido un 65% el número de asistentes internacionales respecto al año pasado. Realmente, el crecimiento de ponentes internacionales. Y eso realmente es muy importante para nosotros, porque diferentes personas de más de 100 países se están fijando en Valencia, están viendo lo que está pasando en nuestra comunidad y, sobre todo, están interactuando y haciendo negocios con nosotros. Este Valencia Digital Summit, representación también de BBVA con esa parte de BBVA Spark. Ahora nos explicarán exactamente en qué consiste. Tenemos con nosotros aquí en este punto inigualable con las vistas que tenemos a Roberto Albaladejo, él es el responsable de BBVA Spark. Roberto, buenos días. Buenos días, Manuel. Un placer estar aquí en, como dices, este marco inigualable. La verdad que la conferencia del Valencia Digital Summit cada año es mejor. El lugar es fantástico, al aire libre, y nos encanta estar aquí todos los años. Roberto, lo decíamos, BBVA Spark, es esa parte que piensa en tecnológicas dentro de BBVA. Sí, BBVA Spark es la unidad del banco que se dedica a atender con servicios para banca de empresas a las empresas tecnológicas, es decir, lo que decimos los clientes del futuro, ¿no? Siempre decimos que estos clientes que atendemos son las grandes empresas del futuro, los Inditex o los BBVAs del futuro, ¿no? Van a pasar por Spark, y la idea es estar pronto con ellos y poder darles todos los servicios que tiene BBVA, que son muchos, y adaptarnos también a su lenguaje y poder ayudarles en los comienzos. Hoy imagino que aquí, viendo un poco, observando todas estas ideas innovadoras que se están presentando, son muchas. ¿Alguna que hayáis visto ya que digáis, esta a lo mejor tenemos que hablar con ellos, darles una idea, intentar cazarlos? Pues muchísimas. Bueno, aquí vienen empresas de todas partes. Justo ahora saludaba a una compañía que es de Colombia. Pero bueno, si quieres, por darte además ideas que son de aquí, pues compañías como VoiceMod, que permiten crear identidades a través de la voz en gaming o en otros usos, o Kibin, ¿no?, que es una compañía que a través de la inteligencia artificial está haciendo diagnóstico de enfermedades como el cáncer de próstata, son ejemplos fantásticos, ¿no? Son tecnologías que se están aplicando a problemas reales a los que nos enfrentamos, y en concreto estas dos, por ejemplo, pues están aquí en Valencia además. Roberto, hablamos de este Digital Summit. Valencia es un punto importante en emprendeduría tecnológica. Eso se refleja también en los números de BBVA Spark. No, sin duda. Lógicamente, en España la inversión en equity se ha centrado mucho. Primero empezó más en Barcelona, Madrid, son los dos polos principales. Pero si tengo que destacar un tercero, es claramente Valencia. Porque ya es la tercera ciudad, la tercera región en inversión de Venture Capital, y para nosotros también, pues el 10% de nuestros clientes están aquí, es una cifra creciente, y algunas de nuestras principales relaciones están también basadas en Valencia. Hoy aquí hablamos de ideas, pero también hablamos de esa parte económica, empresarial. ¿Qué tiene que tener en cuenta un emprendedor, alguien que tiene en mente emprender esa startup, para que funcione, para que eso tenga recorrido? Porque a veces muy buenas ideas se quedan en nada porque perdemos ese foco a medio o largo plazo. Bueno, lo primero, que el camino es duro. La vida del emprendedor, yo les admiro, porque es un sacrificio personal y familiar muy grande. O sea, que tienen que entender que si quieren construir una empresa que crezca rápido y que llegue a ser una empresa importante, pues van a tener que hacer muchos sacrificios. Y luego, fundamental, tener siempre el equipo adecuado para cada momento en el que estás, y los inversores también adecuados, ¿no? Esos son factores críticos. I seguim, tenim una informació d'última hora respecte d'Íñigo Errejón. L'actriu espanyola Elisa Moulia ha denunciat en Twitter directament a Errejón hores després de fer-se pública la dimissió del polític. L'actriu madrilenya ha dit ser víctima d'assetjament sexual per part d'Íñigo Errejón i vol denunciar-lo. A més, el de Sumar ha admès la denúncia feta per una dona a Twitter. Sembla que l'exportaveu ha reconegut la veracitat de les denúncies al seu partit, Más Madrid.
Comencem el bloc de proximitat. El líder d'Ens Unix i alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, dona un pas en front i es presenta a la candidatura a liderar la Unió Municipalista a la Comunitat Valenciana. Ho farà en el marc del primer congrés autonòmic de la Unió Municipalista que celebra este dissabte a la Sala Gomis d'Ontinyent. L'alcalde d'Ontinyent i president d'Ens Unix, Jorge Rodríguez, presenta la seva candidatura a liderar la Unió Municipalista a la Comunitat Valenciana. Ho farà aquest dissabte 26 d'octubre al marc del primer congrés autonòmic, que tindrà lloc a la Sala Gomis d'Ontinyent. A ell assistiran més de 200 persones de 64 localitats, entre càrrecs electes independents d'ajuntaments de les províncies de Castelló, València, Alacant, Albacete i Ciutat Real, així com simpatitzants. Un congrés que donarà el tret d'eixida a un projecte municipalista centrat en les persones. Presentaré la meva candidatura a la presidència de la Unió Municipalista a la Comunitat Valenciana. Ho faré juntament amb tot un equip d'alcaldes, d'alcaldesses, de regidores i de regidors, de càrrecs electes i també de persones que s'estimen el seu poble i que, tot i no haver estat elegits electoralment, continuen il·lusionats en un projecte d'un partit municipalista, d'un partit independent, i continuen enamorats del seu municipi i tratant de transformar-lo. Donar-li l'enhorabona al nostre alcalde, Jorge Rodríguez, per tindre, no?, la valentia de presentar-se com a líder de la Unió Municipalista, la Comunitat Valenciana. La veritat és que necessitem líders, no?, com ell, per a encapçalar un projecte tan ambiciós com el que tenim a la Unió Municipalista, amb alcaldes i regidors que saben el que volen, que es deixen la pell tots els dies per als seus municipis i que, la veritat, com ha dit Jorge, van més enllà d'una ideologia que moltes vegades el que fa és entorpir la realitat, la política, més que mirar pel seu poble o la seva ciutat. Rodríguez avançava que la seva candidatura serà transversal, paritària i estarà conformada per 21 persones amb ampla representació territorial, de les quals 9 seran membres nats. Al Congrés, a més de triar-se la direcció autonòmica del partit, es parlarà, segons la formació, dels grans reptes a la comunitat en què estan treballant per fer realitat. Són la reclamació d'un model més just de finançament per als municipis i la rebaixa de la barrera electoral del 5 al 3% per accedir a les Corts. Per a nosaltres, més enllà de la replegada de firmes, també volem fer un esforç de mobilització del partit que isca al carrer, que es doni a conèixer i que al mateix temps doni a conèixer que creem que hi ha una infrarrepresentació i que volem que hi hagi una ponderació de vot diferent a la que actualment existeix. No? I la veritat és que encara no ens han deixat a ningú, sí que quan comencem el camí tenim molt clar que hem de demanar una reunió amb la secretària general del PSPB, amb el secretari general del Partit Popular, amb el secretari general de Compromís i anar un poc traslladant les nostres demandes. La també coordinadora provincial de la Unió Municipalista detallava que la mesa del Congrés estarà encapçalada per l'alcalde de Nules, David García, com a president, i l'alcaldessa de Calp, Anna Sala, com a vicepresidenta. Gràcies, Jennifer. Visitem ara Ibi. El seu ajuntament ha pogut recuperar la normalitat en la gestió i els assumptes pendents després de la contractació de personal que permetrà el seu desbloqueig en Andorrico. Des de juny de l'any 2023, quan van prendre possessió les noves corporacions municipals després de les eleccions municipals, el llavors nou equip de govern d'Ibi va posar el crit en el cel. La situació que es van trobar dins l'Ajuntament després de la signatura del pacte del Molí entre PSPB i Som-Ibi era, segons van denunciar, catastròfica. En torn a 2.000 factures sense pagar, departaments municipals sense personal, subvencions a clubs i associacions pendents, l'exercici de 2022 sense tancar i el pressupost de 2023 inexistent. Tots aquests problemes han provocat que, durant vora any i mig, quasi la totalitat d'obres que s'estaven escometent a la Vila Joguetera hagin sigut aturades. Tot el temps que el deute municipal i la impossibilitat d'afrontar pagaments per manca de personal en el Departament d'Hisenda bloquejaven el servei de transport públic o el fet de posar carburant als vehicles municipals i policials.
una situació que han qualificat de bloqueig total i que ara comença a esclarir-se. La normalitat en la gestió a l'Ajuntament d'Ibi està en vies de ser recuperada en un termini no massa llarg, afirmen. Nosotros nos encontramos un ayuntamiento totalmente bloqueado. Todas las áreas, absolutamente todas. Falta de personal, con lo cual estamos hablando de un 100% de bloqueo. Porque es que prácticamente no se había pagado nada. Nada, y no paraban de salir facturas por todos los lados. Ahora mismo lo que hemos hecho es llegar a esa normalidad, pues estamos, porcentaje pues sería un poco arriesgado, pero hemos superado el 50% de largo, de largo, de largo. Lo que pasa es que siguen surgiendo muchos problemas y muchos contratiempos porque, claro, tenemos que regularlo todo. Todo eso lo tiene que generar un departamento que tiene que poner al día todo lo que está mal, porque hay muchas cosas que todavía están no están regularizadas como se debe, y además generar nuevos puestos y todo eso encajando con todo lo que tenemos que pagar que está pendiente. Con lo cual, estamos llegando a esa normalidad, pero todavía nos queda un poquito por avanzar. Tot i això, encara avui existeixen departaments com el de Cultura que no té personal, a pesar de que actualment són més de 220 persones les que treballen en l'administració local iberuda. Les prioritats en quant a personal han anat encaminades a serveis econòmics i recursos humans, ja que sense cobrir aquests llocs de treball seria impossible executar els pagaments. Una situació que s'ha donat fins pràcticament aquest estiu a Ibi. Hay áreas que no existe personal y hay áreas como servicios sociales, por ejemplo, que está bajo mínimos y con la importancia del trabajo que hacen. Entonces, claro, nosotros el problema es que ese área de servicios, o sea, de recursos humanos, tiene que hacer frente a todo a la vez. Y aunque tengamos personal, esto va despacio. Pero sí que se están avanzando, se está llamando y se están cubriendo puestos y la idea es seguir. O sea, nosotros lo tenemos muy claro, no vamos a parar. L'Ajuntament d'Ibi treballa ara en presentar l'esborrany d'un pressupost per a l'any 2025 i en la relació de llocs de treball i les condicions dels treballadors municipals. Gràcies, Nando. I ara ens anem, junt amb la nostra companya Marta, la Creu cap a Onda, que avui ha començat el seu pla fort amb els seus correbous. Malgrat la pluja del dimecres, Onda ha superat la meitat de la seva icònica fira amb un rotund èxit de participació i un auge en la diversitat d'activitats programades per a contentar a totes les edats i gustos. Des del dia de la crida, l'atmosfera festiva ha comptat amb la col·laboració dels veïns i l'afluència de visitants que, especialment aquest dijous, han arribat de diverses localitats de tot el territori espanyol. I és que avui han començat els plats forts en quant a actes taurins, amb els famosos encierros de Fira d'Onda. El primer de la ramaderia de Montevideo, amb 6 bous braus, la majoria d'ells amb pelatge negre. Demà divendres, els aficionats taurins podran gaudir del segon encierro de les ramaderies Madroñiz i José García Guillén, patrocinats per l'Associació Cultural Taurina Guarisme II. Ja dissabte serà el torn de la ramaderia Torreestrella, amb el tercer i últim encierro. D'altra banda, la música, la gastronomia i els actes religiosos també han sigut protagonistes en aquesta Fira d'Onda 2024. Així, la cercavila infantil ha atret la participació dels més menuts del municipi amb la col·laboració dels col·legis, la banda jove de la Unió Musical Santa Cecília i diverses associacions. Les penyes, per la seva banda, s'han sumat a la diversió amb el tradicional concurs de paelles, on també han estat presents la reina de fira i la seva cor d'honor. Pues sí, la veritat que ha sigut un fin de setmana molt intens, de moltes emocions, però jo crec que li podem donar un 10 de 10. Ha superat totes les expectatives. Des del primer moment en la crida vam sentir totes les ganes de festa de la gent, tot el carinyo de la gent. I després, és que és el que deia abans, cada acte ens ha portat una cosa diferent i se ho quedem, vamos, per al record i per a sempre. Cal recordar que fins diumenge la Fira d'Onda continuarà deleitant a residents i visitants amb la seva àmplia oferta d'events i activitats. Gràcies, Marta. La Mancomunitat Comarcal Els Ports continua treballant en l'elaboració del Pla Estratègic de Turisme. Dimecres organitzava una jornada dirigida a empreses per parlar sobre la gestió turística als ports. Àngela Beltrán.
La jornada celebrada este dimecres al CDT Morella als Ports ha posat el focus en la sostenibilitat i el futur de l'activitat turística al territori. Representants de totes les àrees del sector turístic dels ports han pogut compartir les necessitats i inquietuds que sorgeixen en cada negoci o poble per tal d'analitzar i proposar millores per al sector. Vam fer l'estiu passat una en Cinc Torres, dirigida als alcaldes, alcaldesses i tècnics turístics, també amb el mateix objectiu, per a sentir-los. Estem elaborant un pla estratègic des de la Mancomunitat i bueno, volem sentir totes les veus implicades en este tema i ens falta, ara estem fent-la, esta jornada en quatre taules. En aquest sentit, una altra de les conclusions a la que s'arribava és la importància de desenvolupar una oferta atractiva amb experiències autèntiques i activitats en què s'aprofiten els recursos naturals, com per exemple senderisme, cicloturisme o escalada. Virginia Ochoa, gerent del Patronat Provincial de Turisme de la Diputació de Castelló, aprofitava per a parlar-ne del sector i què s'està fent en l'àmbit provincial per a millorar la seva competitivitat. La verdad es que hemos tenido unos primeros meses del año muy buenos. De enero a agosto de este año hemos crecido tanto en viajeros como en pernoctaciones más de un 5%. Por lo tanto, vemos que la provincia de Castellón aumenta su competitividad año tras año. Tenemos ya más de 1.800.000 turistas. Y bueno, entre los diferentes productos turísticos que estamos trabajando desde Diputación están evidentemente el Sol y Playa, que es el que más ingresos genera hasta el momento, pero hemos venido hoy a hablar aquí con la Mancomunidad del proyecto de la Diputación de Castellón Cycling, un proyecto de cicloturismo que nos hará mucho más competitivos y que contribuirá a la desestacionalización de la demanda turística que tenemos en la provincia. Després d'escoltar les aportacions de cada ponent, es donava pas a les conclusions. Una de les principals que s'ha extret de la jornada és que la comarca dels Ports ha de treballar per potenciar un turisme de qualitat i sostenible allunyat de les massificacions. Hem parlat doncs, dels reptes que tenim per potenciar el turisme a tota la comarca, com un sector que no ha de ser el 100% de l'economia de la comarca, però sí doncs, que s'ha d'augmentar no?, la seva presència, d'una manera però sostenible, un turisme intel·ligent. Hem de consolidar un producte turístic amb una oferta d'allotjament, complementària, d'activitats, com parlava Virginia Ochoa, no?, que ha estat així, de deportives, turisme d'esport, senderisme, escalada, cicloturisme, però també la gastronomia i també posant en valor el sector primari. Des de l'àrea de turisme de la Mancomunitat Comarcal Els Ports pretenen que aquesta iniciativa tinga continuïtat i que en futures sessions la participació s'ampliï a altres agents clau quant a sostenibilitat i noves estratègies per al desenvolupament del territori. La Fundación Deportiva Municipal patrocina este espacio. El FIA Motorsport Games ja està a plen rendiment en València. La representació espanyola està composta per 27 pilots, entre els quals es troben 3 valencians, José Manuel Pérez d'Aicar, de Vinaròs, Germán Sánchez, de Torrevella, i Sandro Pérez, d'Elda, que avui han començat a rodar en el circuit Ricardo Tormo de Chest. I el circuit Ricardo Tormo continua celebrant el seu 25è aniversari en esta ocasió mitjançant l'exposició de 5 cascos de moto gegantins de 2 metres i mig d'alçària. Estaran exposats en llocs com el carrer Xàtiva o la Ciutat de les Arts i de les Ciències fins al pròxim 14 de novembre. La Fundación Deportiva Municipal patrocina este espacio.
Toca el moment ja, una vegada em torni a ficar en la pantalla gegantina del nostre informatiu, de conèixer la previsió meteorològica per als pròxims dies i que, tal com hem dit en els titulars, una previsió que ens ve carregada de sorpreses, algunes d'elles no massa agradables. Anem per parts i el que sí que anem a fer és recuperar un poc la normalitat respecte de la nostra secció de l'horatge i ara sí, anem a començar per veure les imatges dels cels valencians i en aquesta ocasió anem a fer-ho al revés que ho fem de normal, començant pel sud, en aquest cas per la província d'Alacant. Observen el cel este matí d'Agres a la comarca del Comtat. Jo crec que és molt descriptiu per l'autèntica nuvolada i núvols baixos, com es pot observar, amb els quals s'han alçat este matí els habitants d'Agres. D'Agres ens passem a Dénia, la Marina Alta, que sembla mentida que ahir tinguera els carrers o molts carrers de la localitat inundats. I ja podem vostès veure en aquesta imatge, sí, hi ha núvols, però com el sol fa acte de presència. D'allí ens passem a la província de València. Observen esta instantània de la platja de la Pobla de Farnals, a la comarca de l'Horta Sud. Podem veure que ahí està fent un oratge immillorable. Com també podem vostès observar el cel de València, allà està de fons la ciutat de les arts i les ciències. Un matí quasi espectacular. I d'ahir ja ens passem al nord, a la província de Castelló. Observen esta instantània de Vallibona, la comarca d'Esports. El cel està pràcticament ras, amb alguns núvols, però observen també l'acció del sol. I finalitzem la nostra peculiar visita i el nostre peculiar recorregut amb el cel ennuvolat, pràcticament en la seva totalitat, de Benicàssim a la Plana Alta. Este matí apenes hem tingut núvols, en alguns punts més que en altres, però no hem tingut pràcticament cap gota de pluja, al contrari del que hem tingut en estos dos dies anteriors. Però no ens pensem que amb això s'acaba tota la festa. No, no, comença de nou la pluja i anem a tindre més episodis de pluges que en un moment sí que es deixaran descansar, però a partir del diumenge, dilluns, ve la dana, tal com vam dir ahir. Veurem per parts. El primer que anem a fer és, com sempre, observar les imatges de les últimes 24 hores del satèl·lit Meteosat. No sé si ho han pogut veure, però han aparegut els últims llamps que hem tingut en la Comunitat Valenciana en la vesprada nit d'ahir. I este matí, la instantània en la qual ens quedem és esta que estem veient ara mateix a la pantalla i esta és la situació que hem tingut a tot el territori valencià i pel qual es pot observar com hi ha pocs núvols i, a més, aquests núvols estan un poc més difusos, d'ahir que n'hi haveren zones de Castelló, València i Alacant que tingueren els cels pràcticament descoberts amb molt pocs núvols i altres que sí que tingueren núvols un poc més compactes. Però en qualsevol cas, avui no hem tingut gairebé res de pluges. Quatre gotetes mal comptades en algun punt de la Comunitat Valenciana, temperatures que han sigut agradables, però què és el que va passar a partir d'ara? Abans d'entrar en matèria, jo el que voldria veure és què és el que va passar amb la dana. Ahir es mostrarem un mapa d'evolució d'aquesta dana i és una dana que, vostès saben, les previsions poden ser canviants. Anem a veure en aquesta ocasió un altre mapa de l'evolució de la dana. Ací el tenim i observem com tot això d'ací, ahir el tenim en blau, això és la dana. I ahir està assenyalat com anirà, això sí, estem fent-ho de manera... Observen de manera lenta com afectarà la dana a la Comunitat Valenciana. Va ser pràcticament no res. Apenes es farà sentir entre el dilluns i el dimarts, però l'episodi és més fort, l'anem a trobar el dimarts, i després parlarem del dimarts i de la fortor de les pluges perquè ja n'hi ha previsions que fins i tot s'atreveixen a dir que pot tractar-se, el del dimarts, d'un episodi que podria fins i tot ser perillós. A mi no m'agrada ser massa alarmista, però sí que és de veres que una tromba d'aigua és una tromba d'aigua, per la qual cosa no vull parlar de perill, però sí vull parlar de que tinguem coneixement i que tinguem, sobretot, precaució a l'hora d'anar per carreteres, per camins, etcètera, etcètera. Però, una vegada dit això, el que sí que anem a fer ja és entrar en matèria i ens anem a veure la previsió per a demà. I així la tenim. Podem observar com els mapes
però el divendres dia 25 són prou descriptius. No anem a tindre gairebé res de pluges. I podem observar com, per exemple, a zones de Morella anem a tindre nuvolat de matí, Castelló de la Plana i zones de l'interior de la província, sol i núvols, València, sol i núvols a zones de litoral i perlitoral València, a zones de Xàtiva també, l'interior n'hi haurà més núvols que sol, estarà més ennuvolat. A la zona d'Alacant podem observar com a Dénia n'hi haurà sol i núvols, al igual que a Alacant, més ennuvolat a la zona d'Oriola o com a l'interior de la província pot ser que caiguin alguns ruixats. Poc importants, també cal dir-ho. La situació de vesprada canvia, i canvia notablement. Podem observar com, per exemple, a Morella tindran ruixats, a l'interior de Castelló també tindran ruixats, poc importants, torno a insistir. Castelló es manté amb el sol i els núvols, al igual que València. Requena i zones de l'interior de València, ruixats. Atenció a l'aparell elèctric que patiran a les zones de Xàtiva, però no té res que veure que vaig a caure una tromba d'aigua. N'hi haurà alguns ratxos per la vesprada nit, però que apenes caurà pluja. I en la zona d'Alacant podem observar com eixe núvol s'ha desplaçat més cara al sud, eixe núvol amb pluges i se n'anirà al sud de la província, mentre que la resta, tant Dénia, Alacant com Villena, tindran sol i núvols també per la vesprada. Esa és la situació en la qual anem a tindre demà divendres, dia 25 d'octubre. Quines temperatures anem a tindre? Vostès recordaran que jo deia que anàvem a tindre una baixada de temperatures, que anàvem a tindre algun piquet, que tal. Anem a veure demà com està l'assumpte i anem a repassar-les perquè tornen a fer un xicotet repunt que vam parlar anteriorment i aquest repunt aplega demà divendres. Avui encara ha fet un poquet de frescoreta pel matí, a migdia ha lluit el sol en alguns punts de la comunitat i a més a lluentor del sol han pujat també els termòmetres. I aquests termòmetres que avui han experimentat aquest augment es mantindrà per a demà divendres. Fem el repàs. Morella 18 de màxima, 9 de mínima, Castelló de la Plana 24-15, Sogorb 22-12. Ja podem observar que hi ha zones especialment litorals que tornen a pujar el seu valor de màxima superant molt els 20 i pico de graus. 24 graus està bé. València Altres 24-15, Requena 20-12, Xàtiva 26-14, Xàtiva encara que no toca els 30, s'acosta i no poc. Dénia 24-15, Altres 24-15 per Alacant, 25-15 Oriola, 22-13 Villena. El que venia dient. Anem a tindre termòmetres els valors dels quals estan per damunt dels 20 graus i en el cas de Xàtiva s'acosten més als 30 que als 20. Però en cap cas van augmentar aquests valors en els pròxims dies. Més bé al contrari. I tot també ens deu a eixa dana que, com hem vist, s'acosta a la península Ibèrica i que deixarà bona cosa de ruixats, especialment el diumenge i més especialment el dilluns. Però el dimarts ja serà una altra cosa. Anem per parts. Vostès saben que jo ara faig els tres mapes i se'n s'acabó. Després parlarem d'un mapa, un mapa addicional amb la previsió del dimarts. I després sabran vostès el perquè. Fem el repàs. I observem com el dissabte, dia 26, este cap de setmana, anem a començar-lo quasi al 50-50. Podríem dir que Castelló va tindre algunes zones de litoral i perlitoral amb ruixat, zones de l'interior de la província amb ruixats i les zones de Morella estaran ennuvolades. En este cas, aquests ruixats, tant en zones del litoral com en zones de l'interior, no van a ser ruixats forts, ni persistents, ni res per l'estil. Van a ser quatre gotes, apenes un parell de litros, si aplega, per metre quadrat i de manera puntual. En el cas de València, crec que no es pot ser més descriptiu. Anem a tindre un dia assolellat, especialment en zones de litoral i prelitoral del Cap i Casal. Interior de la província també dia assolellat i acompanyat d'alguns núvols en la zona de Xàtiva. Es baixem cap a Alacant i així tenim sol núvols amb algun ruixat per a Dénia, sol i núvols a Alacant i dia completament assolellat tant a la zona de Villena com a la zona d'Oriola. Per tant, el dissabte anem a tindre, tant en València com en bona part d'Alacant, dia assolellat i tranquil, mentre que en algunes zones de Castelló algun ruixat pot ser que caiga. Anem a passar el diumenge i així la situació ja canvia per complet.
No vol dir este mapa que anem a tindre ja trombes d'aigua i anem a tindre ruixats. Van a ser ruixats en la gran majoria, que van a ser puntuals i en molts casos és més probable que es donen en la segona meitat del dia. És a dir, no van a ser ruixats persistents durant tot el dia i tampoc van a ser intensos. Fem el repàs. Així tenim tant Morella com Castelló com les zones de l'interior de la província amb ruixats. València, Xàtiva, ruixats, Requena també ruixats en companyia també de sol i la mateixa situació que es dona a la província d'Alacant. Podem observar que el mapa va ser pràcticament el contrari del dissabte, per tant, si vol iniciar, que siga el dissabte i no el diumenge. Però torno a insistir que aquesta situació no es donarà durant tot el dia. És a dir, van a ser en la segona meitat del dia en alguns punts de la Comunitat Valenciana de manera un poc més espontània, no tan persistent ni tampoc tan forta. La fortor comença l'últim dilluns del mes d'octubre i així tenim el mapa que pràcticament calca la iconografia del mapa anterior. I podem observar que en aquest cas Morella, el dibuix no és exactament el mateix perquè les pluges seran molt més intenses. Tampoc ens portem les mans al cap perquè no s'esperen vostès per al dilluns una gran tromba d'aigua. El mateix ocorrerà a Castelló i el mateix ocorrerà a la zona de l'interior de la província. En el cas de València es manté la situació de ruixats tant en València com a la zona de Xàtiva i es manté la mateixa situació a les zones de l'interior que aquests ruixats vénen acompanyats d'un poquet de sol. I en el cas d'Alacant, tant Denia Alacant com Villena com Oriola, ho he recitat bé, també tindran ruixats. La situació no va ser encara este dilluns la més forta. La situació més crítica, segons les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia, es donaran el dimarts. Les veurem a continuació. El que sí que anem a veure ja van a ser les temperatures i així es fa patent un poc, si no torna a enganyar, aquesta baixada dels termòmetres de la qual els parlava. Havien fet un xicotet repunt en algunes zones, especialment de la comarca de la Costera. S'acosten als 30 graus, sense arribar a tocar-los, per descomptat, els 26 graus, però tornen a baixar a partir del dissabte i això ja és efecte d'aquests vents gelats, aquest aire gelat, aquesta massa d'aire gelat, fred, que ens acosta la d'anar a la península i també a la Comunitat Valenciana. Observem els mapes i fem la comparació que jo acostumo a fer sempre en les tres capitals valencianes. Castelló, 20 graus de màxima, 14 de mínima el dissabte, 19-12 el diumenge i el dilluns 20-14. Es mantenen en uns valors que la màxima són 20 graus en aquest cas. València, 20-16 per al dissabte, 19-13 per al diumenge, 20-14 per al dilluns. Ja podem vostès veure aquesta xicoteta baixada per al diumenge. Alacant, 23-15, 20-13 diumenge i la setmana la començarem amb 23 graus de màxima, 14 de mínima. I en el cas de Xàtiva, que a mi m'agrada molt tocar-lo perquè sempre ho dic, és una de les zones que sol tindre sempre les màximes més altes, amb alguna excepció, però sol ser una de les que té les màximes més altes. I en aquest cas, observem el dissabte, la màxima s'iguala a la de zones de litoral i prelitoral valencià. 20 graus de màxima que tindran el dissabte, però seran 18 el diumenge i finalment es queden en 19 el dilluns. És a dir, tindrà una temperatura un poquet inferior a la que tindran en zones més costeres o properes a la costa en el cas de València. Temperatures que, com podem observar, en el cas d'alguns punts de, com Dénia o Alacant, que hem dit abans, toquen els 23 graus. Però ja s'aprecia un poc aquest descens gradual, molt tímid, en les temperatures i sembla que aquesta serà la tònica de cara a la setmana següent. Una setmana que, com hem vist així, començarem amb pluges i amb temperatures que rodaran els 20 graus aproximadament. Però jo deia abans que el capítol poc més crític, vaig a dir-ho entre cometes, perquè he dit abans que no m'agrada ser alarmista, el trobarem el dimarts. I per això, adelantant-me un poc a la tronada, mai millor dit, hem volgut elaborar este mapa per a mostrar-los quines són les previsions que, segons l'Agència Estatal de Meteorologia, és la que anem a tindre de pluges de cara al dimarts per la Dana. I el dimecres s'acabaria. Anem a veure primer de tot el mapa de símbols per al dimarts dia 29. Observen com Morella i Castelló
tenen estos núvols amb pluges un poc més insistents, pluges torrencials. I bona cosa de torrencials, com veurem ara en les xifres que tinc a les meves esquenes. En la resta del mapa valencià, pràcticament en la seva totalitat, ja poden vostès observar gran abundància d'aparell elèctric, tormentes i rajos. L'única que salva és Dénia. I podem observar vostès que Dénia tindrà sol i núvols. I és això perquè hi vaig a col·locar-me en este costat del mapa, en el seu permís, i en un poquet de l'enquadre. Observen, com havíem vist abans, en el mapa, vaig a tornar-me a posar, així que si no diran vostès mal educats. Com hem vist abans, en l'animació, la Dana passava per la comunitat i se n'anava. Per això hi ha punts, i no hi ha algun puntet de la comunitat que és lliure de la Dana. Alguna goteta pot caure de manera anecdòtica i residual, però si vostès es fixen, fa un poquet la forma de la que estava parlant-los. Per tant, el dimarts, aquesta serà la situació, i així tenim la previsió dels litres que en un principi poden caure. I jo faig un poquet, alço un poquet les mans perquè vostès ja saben, després ahir dient que anaven a caure uns pocs litres per metre quadrat i ahir es emportaven la sorpresa de que en zones com en Alzira superaren els 200 litres per metre quadrat. Així és que creuem els dits i que no hi hagin desastres. Observem, Morella s'estima que cauran 100 litres per metre quadrat el dimarts, Castelló 120, Sogorb, zones de l'interior, 150. La part més grossa, el gruix de pluges, es queda a Castelló i també a zones dels nostres veïns catalans. En el cas de la província de València, Requena, 43, València Xàtiva, 50, que tampoc és poca cosa. I, finalment, acabem amb zones d'Alacant, Dénia 20, Villena 15, Alacant 13, Oriola 30. És a dir, que ens anem a donar, com he dit en els titulars, una bona dutxa. No tan sols en la comunitat valenciana, sinó en tota la península ibèrica. Si els models, com el que hem vist des d'aquesta animació, es compleixen al 100%, anem a tindre una bona remullada a tota Espanya. Torno a insistir, no m'agrada ser alarmista, però sí que hi ha qui ha dit que podem tindre fins i tot certa dosi de perill quant a inundacions, fenòmens costers i també vents. Una dana és el que té. Així és que no vull dir-los que es tanquen en les seues cases, que ve una invasió. No ens posem alarmistes. El que sí que demane és, el que demane sempre quan venen pluges fortes, que vagin amb molta cura, sobretot en les carreteres. De moment, el cap de setmana, el dissabte anem a tindre un poquet d'estabilitat en zones de València i Alacant. La resta del cap de setmana, l'inici de setmana, el passarem sota un paraigües i el dimarts és quan se suposa, si no canvia la previsió, que haurem d'anar per barca per tota la comunitat valenciana. Bé, i mentre nosaltres anem unflant la barca per anar passejant per la comunitat valenciana el pròxim dimarts, nosaltres el que anem a fer és ja tancar el nostre temps d'informació per avui i ho fem amb imatges de l'exposició que al Mercat Antic de Torrent està donant-se a terme i de la qual parlarem ahir en una de les notícies. Porta per títol Diego Velázquez, La valentia del pintor, i és una mostra inclusiva, accessible i immersiva, però sobretot innovadora. Recomanen visitar-la perquè estarà oberta fins el 20 de novembre. Amb aquestes imatges tanquem per avui i recordem que dilluns tornem a estar en Notícies Comunitat Valenciana. Tinguem bon cap de setmana i es tornem a veure dilluns.